Hola, som el grup dels amfibis i dels mol·luscs. I som... El Noah, l'Anna, jo, la Sofia, Eric i el Dani, jo. Molt bé, doncs comencem. Els amfibis, a més de reptils, existeixen dos grups de vertebrats de temperatura variable. Els amfibis viuen prop de l'aigua i tenen la peu nau. Extremitats. Són potes. En alguns casos tenen membrana que els ajuda a nedar. Reproducció. Tenen reproducció sexual i són ovípars. Neixen d'ous, posen els ous a l'aigua perquè no tenen closca i s'assecarien a la terra. Dels ous surten larves anomenades capgrossos que viuen a l'aigua. Els mol·luscs són invertebrats de cos tou que fabriquen una conquilla closca. Conquilla. Els mol·luscs tenen una conquilla extraformada per una sola peça, i la peça escargolada. Desplaçament. Un peu musculós els serveix per arrossegar o per nedar. Parts del cos. Els ulls estan situats a l'extrem d'un tentacle que tenen al cap i que repleguen en cas de perill. Els amfibis adults respiren per pulmons i a través de la pell. I els mol·luscs, els que viuen a l'aigua, per brànquies, i els que viuen a terra per pulmons. Menja i reproducció. Mengen plantes i són ovípars i són de reproducció sexual. Gràcies per escoltar-nos.